l'objectiu era creuar Catalunya. Vaig sentir molt sol en aquell moment perquè no tenia aigües, necessitava recanvi, no podia més. Els deia, on esteu? Tios, us necessito. I aquest atac de calor no el vaig veure venir. Que cabron al sol, no? Què estem fent? Prou. No sé si... No ho tinc clar, això. Quilòmetre zero. 410 per davant. Mai he passat dels 60 quilòmetres. Em feia por, realment. Desconfiava, per moments desconfiava. D'una pressió de que hi ha un sol que està sortint però acaba caient. I tu, amb aquest transcurs, amb aquestes 15 hores, has d'arribar a punt B. Si no, fracàs. Vaig descobrir el que era competir contra un mateix, no? Que ja ho fas a les competicions, vulguis o no, però sempre tens algú a la línia de sortida contra qui competir, no? Però quan fas alguna cosa tu sol, estàs tu. Jo sento que necessito competir contra el Nil que hi ha dintre, perquè és allà on em coneixo de veritat. Per mi és una necessitat de salut mental. Per superar-me, per creure en mi mateix. Llavors, amb això, em puc demostrar que sóc capaç de proposar-me alguna cosa i fer-ho. I si no ho aconsegueixo, almenys d'intentar-ho. Nil, com vas? Bé? Vas còmode de ritme? Sí. Sí? Sí. Vale. Ara bé, acabem a pujada, 1 quilòmetre, planet i cap a baix. De ritme anem bé, d'altres 5 quilòmetres de 33. Perfecte. El Marc és una figura molt clau, ara mateix, a la meva vida. És un amic, és el meu entrenador, és qui m'ha suportat, qui m'ha ajudat, qui ha confiat des del minut 1. A mig any ja, des que et vaig trucar i et vaig dir tu, Marc, tinc una locura que et vull proposar que vull que m'estudis. Te'n recordes? Sí, me'n recordo. T'haig de dir que quan m'ho vas dir vaig pensar que aquest tio està boig. Vaig dir, no sé què li passa a aquest tio pel cap, però som-hi. És la confiança incondicional. Sento que ell no ha dubtat mai. Des de ben petit ja sempre he tingut una connexió molt especial amb la bicicleta. Era un, o si no, el pilar més important de la meva vida. I ell va ser la persona que em va inculcar l'amor per la bicicleta. Manel era la parella de la meva mare, era com el meu pare. I és l'amor més propera que he sentit mai fins ara. Crec que és una de les persones que més m'ha impactat a la meva vida. Sento que li dec molt. Ell era el director del velòdrom de Barcelona. Sempre s'ha dedicat al ciclisme. Cada pedalada que faig, el Manel està amb mi. Jo el sento. Ell va ser qui em va impulsar a començar a anar amb bici de veritat.
passada. Crec que no puc expressar el que sento en paraules. És molt difícil, la veritat. Sento com un abisme perquè queden 400 quilòmetres. Mai he fet aquesta distància, però a la vegada sento tantes emocions, tanta motivació, que em sento imparable, la veritat. És una sensació increïble. És com que tinc ganes d'arribar, però també tinc ganes de que no s'acabi mai, saps? Nil, calma, ¿vale? Són molts quilòmetres i vas a quasi 40 de mitja. Oh, calma. Les carreteres. I doncs com vas? Les canvio. Portem ja 70 quilòmetres, a 34 a mitja. De moment estem dins del marge. Aviam si no passa res, si m'aguanten les cames, el cor i el cap, el més important, i guanyem el sol. Jo crec que sí. Com ho veus tu, Marc? Guanyem el sol o no avui? El destrossem. L'apallissem. Vinga, va! L'entrada a Girona crec que va ser com el primer moment de caos, d'incertesa, de tot el repte. Hi havia molt moviment a les carreteres, estava molt transitada i clar, això doncs, clar, jo al final tenia la ruta en el Garmin, que és un dispositiu més petit que un mòbil, entre el cansanci, la llum, els cotxes, cada vegada no s'actualitza del tot i vaig haver d'inventar-me la ruta jo sense conèixer Girona. I llavors allà em vaig perdre, em vaig posar per uns carrers que no eren. Amb l'equip vam perdre la connexió perquè estàvem a més de 2 quilòmetres, llavors no ens comunicàvem, no tenia cobertura al mòbil i allà vaig sentir que anava sol completament i que passés el que passés, jo tenia el repte al meu cap i no podia aturar-me. I vaig seguir. Era hora. Què passa? Què dius? Oh! Com estem? Què és Girona? Girona molt maco, tio. Ja. Molt maco. Allà t'esperàvem. Tio, m'indicava un carrer que havia de girar cap a l'esquerra, però en contradirecció, i he dit, vale, doncs tiro el següent, que es pugui a l'esquerra. I llavors ja m'ha redirigit la ruta. Oh. És guapíssim realment Girona, M'he parat inclús, O sigui, estava així i dic, uau, m'he de parar. És el que anava dient abans, que m'he d'anar recordant a mi mateix de disfrutar el camí, perquè si no m'obsessiono amb l'objectiu, amb la meta, i estic aquí quan realment tenim una sort de tenir aquest paisatge, tenir Girona, la Costa Brava, l'Empordà, així que de tant en tant em vaig dient, vinga Nil, disfruta el camí, aixeca el cap, mira, inclús para, i això he fet. Et foto un plàtan aquí, Vale, si de cas. de cama... Portes Nutella i cames ja mermelada. cansades, Quan portem de mitjana? 5 quilòmetres a 34 per hora. Pots baixar un punt. Puc baixar un punt? Sí. L'entrenador m'està dient que baixi a ritme, que fort. Sí. Em veus massa forçat? No, et veig nana amb moltes ganes. Clar, estic Molt animat. Ja, encara queden 300 quilòmetres, 310 quilòmetres queden. A 15 hores al sol. Ja t'ho té. Cafeïna. Cafeïna, vale. Cafeïna. El canto. Està al borde del doping, la cafeïna. Vaig sentir el subidon de la cafeïna, de l'eufòria. Vulguis o no, la cafeïna retrassa la fatiga i va, és un bon estimulant, si no abuses. Allà és on em vaig passar, que després vaig pagar les conseqüències, però anava... Vinga, pull! Vamos! Vale, intenta posar una mica més de cadència, beure molta aigua
i si fa falta tinc un nou cram aquí que ens el fotem, vale? Madíssim, anava a 45 per hora, 50 per hora, inclús en algun moment, i em sentia imparable. 10 minuts i matar-ho. Hi ha moments en els que realment no saps distingir si estàs fort, si realment et sents bé per continuar, o estàs tapat perquè mentalment t'has obligat a estar bé, o perquè juguen factors externs com la cafeïna, que no deixa de ser... anul·la el receptor de l'adenosina, que és l'hormona que ens fa dir al nostre cervell que estem cansats. Canvia, dona'm aquell. Uf! Ara canviem aigua. I clar, pot ser un engany i pot ser perillós. A llarg termini, durant el repte, pagues les conseqüències. No portem ni la meitat encara. Primera bajona del dia, Ara te no et xutxes. Van bé per passar la bajona. Azúcar. Sí que tinc els quadríceps ja... Vols mig plàtan? Ja me l'he menjat. Mira de seure una mica més enrere una estona i treballaràs més a l'isquió. Vale. Vale? No tinc cames, tio. No tinc cames. Jo m'he quedat molt sec, d'aigua. D'aigua, no? Massa sol. I quan descalava, a l'isquió, m'està pujant d'una manera a punt de la rampa. Saps allò que diu toc, toc? M'està picant a la porta, I encara queden 220 quilòmetres. Ho veig una mica cru, Ara comença la veritat. Crec que m'he passat, tio. M'he arribat a Barcelona, 200 quilòmetres a 35 de mitja. És massa. Ara tocarà patir molt, I clar, allà al meu cap pensava, tio, és que no portes ni la meitat. Allà per primer cop vaig sentir que seria bastant complicat, la veritat. I a més, ara tocava encara una de les pitjors parts, que era creuar Barcelona. Era el malson de tot l'equip. Tu s'estan anant al Nil, s'estan anant i ara en sèrio. Has marxat en el Caos, semàfor? tràfic, semàfors, carril bici... No podem entrar per aquí. No paris i no perdem temps, que anem justos. Sents, Nil? No contesta ràdio. Està massa lluny. Marc, em sents? Em sents? On esteu? Us he perdut el semàfor. Bueno, els he perdut per complet. Ni em contesta, crec que s'ha enlluernat bastant. Llavors em tocarà tirar a mi. Merda, perquè tenien tota l'aigua. Oh, merda. És que Barcelona és un caos, tio. Aviam si després els podem tornar a trobar. Bueno, seguim. No! Superràpid! Com estàs? Molt suat. No! Vamos! Joder, por fin! Estàveu, tio! On estàveu? T'he perdut. Joder, bro. Porto una hora ja per creuar Barcelona. Ara ja podem seguir, que ja els he trobat. Els hem trobat.
i el següent objectiu era les costes del Garraf, les parts més dures, perquè és una carretera llarga, molt exigent, que va pujant i baixant, és un trencacames. A més, sempre està molt transitada, molt estreta, molts camions. A més, era ple migdia. Que cabron el sol, no? Estic fent una carrera contra ell i dificultar que jo el pugui guanyar, no? 240 quilòmetres portem ja. Està matant el sol, No sé quina temperatura estem, però... Sento com pulsacions a 1000. Estic una miqueta... Vas de segon? Aquesta part és duríssima, Va, que ja ho tens. Les costes del Garraf, tu, La part maleïdes. més dura. La pujada més llarga. Sí. Aquí a baix ja... Ara ja tot baixada, no, el delta? Això diuen, no? Tant de bo. Jo crec que aquella pausa va ser una miqueta un punt de... Estem disposats o ens retirem? Si jo vaig tenir aquesta sensació de... Nil, és ara el moment on decideixes si de veritat tirem endavant o et rendeixes aquí. Tio, no m'entren els macarrons, Juro. Perquè jo realment estava molt sobrepassat. Físicament no m'aguantava. O sigui, hauríem de tenir 30 per hora de mitja És el que estem portant, més parades. per arribar a les 9. Arribada i mitja. A les 9:30? Hòstia puta. No et vull posar pressa, però anem justos. Així que... Xaval. No anem amb el marge que anàvem abans. Barcelona ha sigut més lent del que em pensava. El físic no m'està acompanyant, Tocarà tirar de cap perquè... Estic una miqueta al límit. Crec que no he arribat mai a tenir aquesta experiència de... Hòstia, vale, fins aquí hem arribat. Almenys mai amb un repte que m'he proposat així. És com que sempre ha sigut un factor extern que m'ha hagut de fer parar. Mai. I no vaig abandonar per institució, no puc, no sé. No puc abandonar, perquè no estic acostumat a fracassar. I això és una càrrega, perquè no concebeixo, saps? No concebeixo el fracàs, llavors estic disposat a molt per no fracassar, i això pot ser perillós. Aquí tenim una notícia. Acabem de passar els 260 quilòmetres, que és la distància més llarga que he fet fins al moment. I sent sincers, ara mateix el meu físic ja sento que m'ha abandonat. Per tant, ara ja és una batalla de tots nosaltres contra el meu cap. Però bueno, crec que ho aconseguirem. Som-hi! Vamos! Mira, creuar una línia impensable, no? I sentia com que a partir d'allà ja... Bueno, ara ja és un experiment, això. No hi havia ni un núvol. És graciós perquè jo portava mesos creuant els dits perquè el 21 de juny fes sol. I, efectivament, va fer molt sol. Tronada de calor de traca i mocador. Serà excepcional. Molt poques vegades. Ha estat el primer de 4 dies de temperatures per sobre del 40 graus de ponent. A partir de diumenge, Catalunya es convertirà en un forn. Se m'estava fent un món i que no sé si ho aconseguiria perquè anàvem molt justos amb el sol. Estic començant a veure complicat, Hosti, és que 326 quilòmetres a 34 de mitja, tio. Quina puta salvatjada. En la puta vida em pensava que podria fer això, tio. Va, que ja ho tens. Què ens queda? El parelló. El puto parelló, la pujada I ja del està. parelló, tio. Mira, ni 90. Tinc ganes de plorar, tio. Activamos modo bestia. Funk. Vinga, va. Vinga, va.
em vaig ficar funk brasileiro. I em va fer créixer, em vaig convèncer, o sigui, em vaig mentir a mi mateix perquè tenia els bessons que m'estaven pujant, mai havia tingut aquesta sensació i vaig dir, Nil, menteix-te tu mateix, o sigui, digue't que estàs bé, estàs fatal, estàs en la merda, però digues que estàs bé. I llavors vaig anar dient que estava bé. Però no tenia suficient i no vaig voler abandonar el repte més de fer-ho amb una mitjana alta. I estava a 33,9 km/h de mitjana i volia arribar a 34. Perquè si no, per mi era un fracàs. Tu, de veritat, Nil, no en tens suficient? Aquests 19 quilòmetres eterns. Tenia ganes que aquests 19 siguessin un. I fer ja un sprint final i ja... Però... I he somiat amb aquest moment. Tants cops en el dia i mesos abans que se'm fa difícil de creure que estigui en aquest moment. I quan me l'imaginava, pensava amb la meva mare, la meva germana, el meu pare, amb els meus amics, amb tot l'equip. I llavors de cop m'aixecava a la bici i deia, pots, nen, pots. Aquí en aquest cotxe no esteu tots, però bueno, espero que comuniqueu. Amb alguns ens coneixem de fa ja temps, com d'altres ens acabem de conèixer. Per dir-vos que us estimo a tots, sou la hòstia. De veritat que no tinc paraules per agrair tot el que heu fet, tot el que esteu fent i tot el que fareu. Sou els millors i estic eternament agraït. El sol ens dona vida, però avui l'hem guanyat entre tots. Vamos! Sou els millors! Tots els no ho aconseguiràs. Per què fas això si no ho faràs? Deixa-ho estar. No val la pena. Per tots aquests nos, ja em val la pena demostrar a mi mateix que sí que ho puc fer. Tothom té una flama dins, des de ben petits, i que per coses de la vida, alguns se'ls hi ha pagat, alguns s'han hagut de pagar, o alguns l'han pogut alimentar, que potser no la comprenem del tot, però que ens fa sentir vius, és el motiu, no?, de despertar-nos cada dia. I jo sento que fent aquest tipus de coses, aquesta flama creix, l'alimento. La cosa és que no sé per què és, encara. No sé quin és el motiu d'aquesta flama, però quan faig aquest tipus de reptes, sóc conscient que hi és, i se'm fa més gran. Llavors, crec que li dona tot el sentit del món fer aquest tipus de reptes per mi. Perquè potser algun dia descobreixo el per què, o potser no, però seré feliç seguint buscant-ho, alimentant aquesta flama.